Molt bon dia, lletraferits. Avui analitzarem com parlen català dos youtubers molt famosos. Per una banda tenim del Rincón de Giorgio, Jordi Wild, i d'altra banda l'Auronplay. En aquest vídeo tractarem sobretot el primer, Jordi Wild, perquè gairebé no hi ha material en què l'Auronplay parli en català. Viene uno y me dice, oye, no hagas chistes de catalanes, que me has ofendido. Pero si soy catalán, yo puedo hacer chistes de catalanes, fil de puta, cap de suro. Abans de tot, voldria fer-vos una advertència que en aquest tipus de vídeos he fet. Ja és tradició. Això no és cap insult, no pretén ser una ofensa, sinó que corregir, mencionar els errors més ben dit que tenen aquests youtubers quan parlen català és una manera d'aprendre tots. I equivocar-se, com deien els llatins, és d'humans. A més, cal tenir en compte els diferents contextos en què es fan servir diferents registres. Així que comencem. He fet servir un vídeo d'un programa anomenat Ara i Aquí, de la televisió espanyola de Catalunya. Temps inverteixes en fer els vídeos? Un vídeo quantes hores et porta? Depèn del tipus de vídeo. Si faig un vídeo... Imagina que jugo un vídeo... Aquí Jordi Wild ha dit depèn del tipus de vídeo. En català normatiu hauria de ser depèn del tipus de vídeo. La pronunciació correcta és aquesta. A més, és una paraula de la qual abusem molt i cal no oblidar altres mots sinònims com classe o mena. Per exemple, hi havia tot tipus de gent, doncs seria millor comentar hi havia tota mena de gent, perquè, com he comentat, es fa un ús abusiu de tipus. We're finding it slippery. Després d'assenyalar això, passem al següent error. I és el teu ofici? Tu vius d'això? O sigui, tu treballes només per anar a això? Jo només treballo en el món d'entreteniment. Aquí Jordi Wild ha fet servir l'expressió per suposat, que hauria de ser en català normatiu per descomptat. O també hi hauria una altra variació que seria i tant que sí. També cal esmentar que, tal com es pot observar, és una persona que té una bona fluïdesa en català, es nota que és la seva llengua materna o si més no que s'hi expressa sovint. Jordi, i perdona una pregunta, te la faig amb tot el carinyo del món, perquè em sembla que 10 milions de seguidors entre una cosa i l'altra és una barbaritat. Aquest error l'ha fet una de les tertulianes, però no he pogut evitar comentar-lo. I és que no es pot fer servir carinyo en el registre estàndard, o sigui, no és una fórmula normativa, sinó que caldria fer servir afecte, estima, afecció o estimació. Totes aquestes paraules serien correctes. O sigui, en comptes de fer servir te la faig amb tot el carinyo del món, hauria d'haver utilitzat te la faig amb tot l'afecte del món o te la faig amb tota l'estima del món. Qualsevol persona que es fiqui davant d'una càmera té ego. I té bastant ego, i té més ego del normal, perquè si tu ja pots dedicar a ensenyar la teva cara i parlant és perquè tens dins teu unes ganes d'influenciar algú. En aquest cas no voldria destacar cap construcció incorrecta o cap barbarisme, sinó que voldria posar èmfasi en la diferència entre influenciar i influir. Aquí Jordi Wild l'ha utilitzat bé, però la diferència és que influir vol dir afectar indirectament i influenciar és exercir la influència, o sigui, directament, conscientment, podríem dir. Per exemple, la calor influeix sobre la vida, si influeix de manera insensible o indirecta, la calor no té consciència d'influir, i en canvi jo influencio el meu germà petit perquè faci les coses bé. ¡Güey, ya! ¡Pinche vato, nada, güey! ¡Pinche vato, ya, güey! ¡Ya, güey, por favor, idiota! Ah, te bañaste. Perquè si no... O tens seguretat amb tu mateix. No té per què. No té per què. Un actor té que tenir per antonomàsia poca seguretat amb si mateix. Respecte a aquest punt, cal destacar que la construcció no tenir per què més infinitiu s'està fent servir molt avui en dia i, en canvi, seria més recomanable dir no cal, que és molt més genuí. No tinc per què portar ulleres si hi veig bé. No cal que porti ulleres si hi veig bé. Aquesta seria l'opció més recomanada. Igualment, ella ja no té amb què divertir-se, seria molt més recomanada la forma ella ja no sap amb què es pot divertir. És molt normal que persones que parlen sovint en castellà facin construccions paral·leles, encara que siguin normatives en català, però s'ha d'intentar conservar la genuïnitat de la llengua. Clar, té que... Dedicar-te a... Ei, estic aquí, hola, bon dia. D'aquest fragment s'ha de ressaltar que per indicar la presència física en un lloc hem de fer servir el verb ser i no el verb estar. I hauria de ser, ei, sóc aquí, i no, ei, estic aquí. De la mateixa manera que hauríem de dir sóc a casa i no estic a casa, sóc a l'escola i no estic a l'escola, etc. És una seguretat. En quant a la responsabilitat, això és evident, tenim ego 100%. Aquí ha dit, en quant a la responsabilitat, això és evident. I hauria de ser quant a la responsabilitat, això és evident, o pel que fa a la responsabilitat, això és evident. Per tant, en quant a no és una expressió normativa, no la podem fer servir si estem parlant en un registre estàndard. Aprofito per recalcar que aquest youtuber, encara que faci errors lingüístics, com gairebé tothom,
és un gran comunicador. I vaja, només cal entrar al seu canal, veure qualsevol vídeo, com s'expressa el que és la comunicació no verbal, que és molt important. Tot això ho fa perfecte. La comunicació no depèn dels barbarismes, sinó a Catalunya no... Bé, a Catalunya i a qualsevol lloc de parla catalana o en qualsevol idioma, fins i tot, la gent no s'entendria. I vull recalcar que jo sóc el primer que de tant en tant també fa algun barbarisme, i és que és molt difícil parlar sempre correctament. Tanmateix, en el cas del català hem de tenir en compte que hi ha una situació de diglòssia respecte al castellà i respecte a l'anglès, i per aquesta raó és molt important ser més estrictes, intentar cuidar més la llengua. Ha sigut tot tan de cop que també jo m'he tingut de donar compte i m'he donat compte últimament. M'he tingut que donar compte hauria de ser m'he hagut de donar, perquè tenir que no és correcte en català és haver de, la perífrasi d'obligació correcta, i al mateix temps donar-se compte no és sinònim d'adonar-se. Adonar-se és la forma que hem de fer servir. És un calc del castellà bastant transparent, perquè m'he dado cuenta, doncs m'he donat compte, però la forma genuïna, la forma correcta, la forma normativa és m'he adonat que actualment cada cop hi ha més preocupació amb el tema del canvi climàtic, per exemple. Tampoc no m'acaba d'agradar com funciona Espanya en aquests nivells, que és molt del que es diu el mamoneo, de conèixer tal, de contactes, i jo mai he sapigut moure'm massa en aquest ambient. Aquí voldria fer l'última esmena. Bueno i pos, evidentment, són castellanismes, haurien de ser doncs respecte a pos, i respecte a bueno podem dir bé o podem dir mira, depenent del context, també hi ha altres solucions. I finalment, respecte sapigut, que seria un participi hipotètic, cal destacar que la forma correcta és sabut, sabut, S-A-B-U-T. De l'Auronplay, tal com us he assenyalat al principi, ha estat molt més difícil trobar material. Tot i això n'hi ha, i de fet són uns insults preciosos. Hacer chistes de catalanes, fill de puta, cap de suro, al procés. Tanmateix, l'Auronplay no només parla en català, sinó que també hi canta. Vamos, hijo, el Joan Petit quan balla, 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 el Joan Petit quan balla, balla amb el dit, amb la mà. Lo que acabo de cantar creo que era una canción popular del colegio y no sé por qué se me quedó aquí grabada y no me la quito con los años. Acabo de cercar l'origen de la cançó infantil del Joan Petit i estic traumat. Primer cal comentar que Joan Petit és un personatge molt famós a la cultura popular occitana. Per què? Per què? Per quina raó? Ara us ho explico. Joan Petit era un pagès occità que vivia l'any 1643 a un poble conegut amb el nom de Vilafranca de Rouergue. Què va passar? Doncs que va esclatar una revolució i contra el rei, poca cosa, contra el rei Lluís XIV. Van perdre la revolució, com sol passar, i llavors el que van fer va ser torturar a Joan Petit amb la roda, el suplici de la roda. O sigui, allò que et va girant i et va trencant parts del cos, esberlant diferents parts del cos i que provoca un patiment enorme. La cançó actual, doncs, és el resultat d'aquesta història, que no sembla per a nens, en què es tortura un revolucionari a poc, a la roda, no? O sigui, és terrible realment l'evolució que ha tingut aquesta història vist en perspectiva. I per què se citen diferents parts del cos a la cançó Joan Petit? Doncs perquè a poc, a la roda, anaven mutilant al pobre torturat diferents parts del cos. Ara les mans, ara el dit... Estic traumat. Bé, espero que cap nen miri aquest vídeo. El meu públic, mirant les estadístiques, no és infantil, El meu públic està... El gruix del meu públic entre els 18 i els 26 anys. Així que estic content perquè no traumaré la tendra infantesa de cap xiquet. Així que res, lletraferits, això és tot. Us recordo que si us subscriviu a l'Aixeta m'ajudareu moltíssim. És aquesta plataforma de mecenatge en què em podeu donar un petit suport econòmic. Des d'1,50 € al mes o 2 euros podeu permetre que jo pugui seguir fent aquesta tasca de divulgació. I res, ara avui intentaré dormir sense pensar en la història dels orígens de la cançó infantil del Joan Petit quan balla, Joan Petit quan balla, li tallen un dit, li tallen la mà, el mutilen... Quin trauma. Que us vagi tot molt bé, que tingueu molts llibres a les vostres biblioteques, que sé que sou uns apassionats de la literatura, i fins una altra. Salut!